Se'ns va contactar des de l'Institut Català del Suro, llavors nosaltres vam pensar en la desmaterialització d'aquest material, portant-lo a la mínima matèria. Ens vam pensar que barrejant-ho amb un aglutinant i després amb aquestes llavors, doncs podríem portar com l'hortet del carrer a casa. I sortint d'aquesta pandèmia, que tothom volia sortir a la natura i tot això, doncs vam pensar que era un projecte que funcionaria i que la gent necessitava aquesta natura a casa. Perquè la vinculació de que la matèria primera és natura en si, us va fer aquest clic de la natura a la natura, una mica tancar aquest cercle? Sí, és un cercle on el propi material d'aquest producte prové de quilòmetre zero, dels alzines sureres, i el portem a casa nostra, i aquest material crea un altre arbre, una altra planta. És com tancar el cercle de vida del suro. I el suro, perquè el convertiu com un test, no? Què feu perquè hi creixi a dins les llavors? O sigui, perquè hi creixi, com s'ho va acudir a tot el sistema, no? Bueno, al principi vam fer com unes proves més amb fangs i altres amb materials que també provenien de la terra, però després vam descobrir que amb la cera de la soja, si nosaltres ho barrejàvem amb el suro en gra i a més li afegíem aquestes llavors, doncs la cera, com que es contrau i també deixava passar bé la llavor i germinava. Sí. I si tu ho ficaves sobre l'aigua, com que el suro flota, a prop d'una finestra, doncs al final germinava i un cop germinat tu això ho podies plantar, ja que el suro també és compostable. Sí, la importància del nostre projecte és la investigació prèvia que hem fet d'aquest material, del suro, ja que té unes propietats molt adequades per a aquest projecte. O sigui, hem pensat primer amb el suro i després, veient aquestes propietats, ha sorgit la nostra idea de crear una planta, bueno, un hortet a casa, a la cuina, a partir d'aquest material que flota, i d'aquesta flotabilitat ens permet que la llavor estigui en contacte amb l'aigua i creixi per si sol. Per tant, és un hort molt net, no? Pràcticament, un cop tens aquesta mena de galeta, la posem a l'aigua i en uns dies, quan tarda a germinar? Depèn de la llavor. Hi ha llavors que triguen menys, com les de chia i les de sèsam, però hi ha altres que triguen una setmana, dues, i un cop germinats, tu això ja ho pots plantar en un test, directament en tot el disc, i allò ja et creixerà. I inclús us heu plantejat que, per exemple, les llavors de soja has germinat i el pots retallar i posar-lo a l'amanida directament? De fet, això va ser la nostra primera idea, ja que creixien molt ràpid els germinats i tu, un cop ho tallaves, podies aplicar-los directament a la cuina en aquell mateix moment. O sigui, aquesta part d'investigar, no sols per preocupar-nos de l'aspecte formal o del disseny més formal, sinó aquesta part d'investigar des del material, des de les primeres, des de les produccions, us ha interessat? Sí, bueno, Quilisab és una cosa que se'n parla bastant i és una cosa que al final fa que et vinguin ganes d'investigar també bastant. Sí. I això, com ho situaríeu? Serà una peça clau en el proper disseny? Com serà? Quines característiques tindria que tindre un disseny del 2022? Jo crec, personalment, que ha de ser algú durader. Algú que duri molts anys i que ja estigui pensat perquè duri temps. Sí. Jo, primerament, jo crec que és molt important el tema del consumisme, perquè si no canviem aquest aspecte, nosaltres com a dissenyadors no podem fer gaire cosa, però és molt important el disseny dels productes. I, òbviament, qualsevol cosa sostenible ajuda moltíssim en aquests temps d'avui en dia, però també, doncs això, conscienciar-nos que hem de fer un canvi com a individus i com a societat, de no consumir tantes coses, ja que encara que el producte en si duri moltíssim, si nosaltres el desaprofitem i en comprem un altre o en creem un altre, doncs estem amb el mateix problema.